For change, so be sim, si, set, i, vuit. Qui pot change dreta, rock, dreta i torno pes. Dreta un coaster step, pas esquerra estomac. Talons, dreta davant, dreta quart. Dreta un coaster step amb l'esquerra, taló davant. Marco punta creuant, xa-xa davant. Girem amb pas mitja esquerra, mitja més, fent un xa-xa-xa. Giro mitja fent pas esquerra, pas dreta, pas esquerra, escant dreta. Jazzbox dreta, jazzbox, dos, tres, marco punta esquerra, giro volta i quart esquerra, un, dos, tres, quart temps, estómac dreta, per marxar a la dreta costat, xatxa, dreta, rot, esquerra, esquerra, kick, vol, cross, pas esquerra, junto dret, no deixo pes, rock, amb la dreta, cross, xafal, rock esquerra i amb l'esquerra, behind, side, cross, punta dreta, dreta, pas enrere amb l'esquerra, taló davant i punta enrere, xatxa, davant, esquerra, dos kicks dreta, kick, kick, rock, dret, enrere, girem esquerra fent pas, mitja, pas, mitja, pas, dret i esquerra fent stop, stop. I un, i dos, tres, quatre, cinc, i sis, set, stop, un, dreta, un, dos, tres, i quatre, cinc, sis, set, i vuit, giro, un, dos, tres, i quatre, camino, cinc, sis, set, escat, vuit, jazzbox, un, dos, tres, quatre, giro, cinc, sis, set, stop, vuit, dreta, un, i dos, tres, quatre, cinc, i sis, set, junto, vuit, dreta, un, dos, tres, i quatre, esquerra, cinc, sis, set, i vuit, punta, un, dos, tres, quatre, cinc, i sis, kick, set, vuit, i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, i vuit, un, i dos, tres, quatre, cinc, i sis, set, vuit, nou, deu, 11 i 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 i 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37 i 38, 39, 40, 41, 42, 43 i 44, 45, 46, 47 i 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, kick, bot, change dreta, rock, davant, coaster, step, pas esquerra, estómac, talons, dreta, quart, dreta i un coaster, step, esquerra, taló, marco punta, creuant, xatxa, davant, girem esquerra, mitja volta, xatxa, mitja, més, camino, esquerra, dreta, esquerra, escap, dreta, jazzbox, dreta, dos, tres, marco un punta, giro esquerra, volta i quart, estómac, dreta, xatxa, dreta, roca, esquerra, enrere, esquerra, kick, ball, cross, pas esquerra, junto, dreta, roc, costat, dreta, per sobre, xatxa, roca esquerra i darrere i creuem, punta dreta, pas, taló esquerra, punta enrere, xatxa davant esquerra, dos kicks amb la dreta, roc, giro esquerra, mitja, mitja, pas dreta, stop, stop. I kick, pot change i roc amb la dreta, coaster, step, pas, estomac, taló dret i un quart, coaster, step, taló, marco punta i xatxa, giro mitja i xatxa, mitja, camino, un, dos, tres amb escap, jazzbox dreta, dos, tres, punta, giro, volta i quart. I xatxa, dreta, roc enrere i un kick, ball, cross i pas. Junto, roc, costat, cross, shuffle, roc, esquerra, behind, side, cross, punta dreta, pas, taló i punta. Xatxa, esquerra, kick, kick i roc. I mitja, i mitja, i pas, top, stop. I kick, ball, change i roc, step i step i pas, estomac, taló, quart. Coaster, step, taló esquerra, marco, xa-xa-xa, giro, mitja, mitja, camino, dos, tres, amb escap, jazzbox, dos, tres, punta, volta, dos, tres, dreta, xa-xa, costat i rock, i kickball, cross, pas, junto, rock, cross, shuffle, esquerra, darrere, creuem, punta, pas, taló, punta, xa-xa-xa, dos kicks, i rock, i mitja, pas, top, stop. Kick, ball, change, rock amb la dreta, coaster, step, pas, estomac, taló, quart, coaster, step, taló esquerra, marco punta i xatxa, giro mitja, xatxa mitja, camino esquerra, dreta, esquerra, escap, jazzbox amb la dreta i quan faig la volta i quart, dos, tres, junto, no deixo el pes, evidentment, perquè faríem un xatxa a la dreta, però aquí vindria el restart, kick, ball, change, rock, step, coaster, step. 1, i 2, 3, 4, 6, 7, 8, i 10, 11, i 12, 13, 14, 15, i 16, 17,
18, 19 i 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, restart. I kickball, change i rock, coaster dreta, pas estocat, taló quart dreta, coaster step, taló marco punta amb xatxa, giro mitja esquerra, mitja més, camino esquerra, dreta, esquerra, escap, jazz box amb la dreta marco punta, volta i quart, dreta chasse i rock, esquerra kickball cross i pas, junto rock dreta, cross shuffle, rock esquerra, behind side cross, punta dreta, taló esquerra amb punta i xatxa, dos kicks, rock enrere, giro mitja, giro mitja, pas, stop, stop, mi kickball, change i rock, i segona paret. Taló, taló, coaster, taló, creuem amb xatxa. Mitja, mitja més, camino, dos, tres. Jazz box amb la dreta, tensió, volta, dos, tres, resta. Kickball, change i rock, coaster, step, pas, toma, taló, quart, coaster, taló, marquem amb xatxa. Mitja, mitja més, camino esquerra, dreta, esquerra, escap. Jazz box amb la dreta, volta, xatxa dreta, rock esquerra, kickball cross i pas juntem, rock, cross shuffle, esquerra, behind side cross, punta dreta, pas, taló, punta, xatxa, xa, dos kicks, rock darrere, mitja, mitja, pas, stop, stop. Mitja camino, dos, tres, jazz box amb la dreta, punta, volta i quart, dreta, chasse, rock step, kickball cross, pas, rock, cross shuffle, rock, design side cross, i punta, esquerra, taló, punta, xatxa, esquerra, dos kicks, rock, mitja, mitja, pas, stop, stop, kickball change, dos, tres, tres, pas, stop, taló, quart, coaster step, a l'esquerra, marco punta, xac, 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 pas, mitja, mitja, camino, dos, tres, jazz box amb la dreta, atenció, restart, kickball change, trot, coaster step, taló, quart dreta, coaster step, taló, creuant, xac, xac, pas, mitja, mitja, esquerra, pas, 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 escap, jazz box, punta, volta i quart, sase, dreta i rock, kickball cross, trot, croixa, pal, rock, darrere i creuem, punta, pas, de l'esquerra i punta, xatxa, davant, dos kicks, rock, mitja, mitja, pas, com, com, info, change i rock, coaster, step, taló, quart, esquerra, punta i xatxa, mitja, esquerra, mitja, més, camino, dos, tres, jazz box amb la dreta, volta i quart, xatxa, dreta i rock, kickball cross, pas, marco, rock, dreta, cross, shuffle, rock, esquerra, darrere, creuem, punta dreta, taló, punta, xatxa, cross kicks, rock, volta, volta, pas, que stop, kickball change, rock, taloi, dreta, un quart, coaster, esquerra, marco, punta i xatxa, pas, mitja, mitja, camino, dos, tres, jazz box, volta, seguim, i xatxa, dreta, rock, kickball cross i pas, touch, drop, cross shuffle, drop, darrere, creuem, punta, taló, esquerra, xanxa, dos, kicks, drop, mitja, mitja, pas i un, kickball change i rock, coaster step, pas, toma, taló, quart, coaster step, taló, creuem, punta i xanxa, pas, mitja, mitja, camino, esquerra, dreta, esquerra, jazz box amb la dreta, volta i quart, xasse, drop, seguim, i rock, cross shuffle, rock, punta dreta, taló, punta, xatxa, dos kicks, rock, girem, girem, pa, pam, pam, kickball change, rock, taló, quart, coaster step, taló, treu en punta, i xatxa, pa, mitja, mitja, camino, i jazz box amb la dreta, punta, i giro, dos, tres, xarxa i dreta, rock, kickball cross, pas, marco, rock, cross, shuffle, rock, behind side cross, de dreta, de l'esquerra en punta, xa-xa, dos kicks, rock, mitja, mitja, pas, com, stop, kickball, change i rock, coaster step, taló, taló, atenció, un
Ja, dos, tres, comptes.